Aquesta moció la proposem arrel de la darrera mesa d'abocadors i arrel de l'anunci anterior que va haver el mes de maig de que no s'obria l'abocador de Can Balasc, amb 2 punts molt concrets que no haurien, creiem, de ser difícils de tirar endavant. D'una banda, informar el veïnat i a les escoles, sobretot properes a la zona, de quina és la situació, de què suposa un abocador, que no donar la informació que calgui amb transparència. Es pot incloure la informació de TMA també, per tal que el veïnat estigui informat. I d'una altra banda, que en cas que l'abocador obri, que és molt possible que acabi obrint, que es realitzin inspeccions i controls des de l'Ajuntament per assegurar què és el que efectivament s'està posant allà, per on passen els camions, realitzar inspeccions perquè l'abocador actuï només amb el permís que té. Hem pogut constatar aquests últims anys la manca de voluntat política per fer front a les activitats denunciades des de la plataforma Rubí sense abocadors a Can Carreres, després de ser clausurat i abans també. Respecte a Can Balasc, es va reiterant en tots aquests expedients de Can Balasc la falta de comunicació immediata de totes les novetats en la tramitació d'expedients als agents interessats i també als grups municipals, fet que genera desconfiança. I en l'àmbit legal nosaltres entenem que hi ha marge perquè l'Ajuntament defensi amb més intensitat els interessos del nostre municipi, però fa falta, més voluntat política. Queremos hacer como una especie de petición popular para, de alguna manera se considere a la plataforma parte interesada en este tema, pero interesada de verdad. Es decir, nosotros creemos que aquellos que están liderando de una forma valiente y organizada desde hace muchos años esta lucha que nos afecta a todos directamente, tengan la garantía de acceso a toda la información relativa con este tema. De les qüestions que concreten per poder estar atents i amatents en qüestions mediambientals de salut i mobilitat, nosaltres creiem que una de les maneres de fer-ho és tenir una normativa específica en cas d'episodis dolors, per exemple, en el nostre municipi, o en complementària amb la contaminació lumínica, que tenim alguna cosa, però que no està treballant amb gaire profunditat. Aquest és el típic tema, que és un tema de ciutat, i on sincerament he de dir que fa mal l'ús partidista que es pugui fer d'ell. El que no pot un ajuntament en un moment com aquest, quan rep un expedient d'un tercer per posar en marxa una activitat sigui quina sigui, és fer una campanya informativa. Una campanya informativa implica, sobre un document tècnic tan complex com aquest, fer un resum i una interpretació. Quan un fa un resum i una interpretació, fa omissions i posa coses en relleu del conjunt de la proposta. Aquesta actuació no deixa de ser un exercici de parcialitat. L'Ajuntament no pot ser parcial en aquest procés, qual cosa no vol dir que hagi de ser passiu, ni molt menys. Òbviament l'Ajuntament exercirà el seu control dins de les seves competències, com ja diu el capítol 5 de la normativa del Pla d'Extractives. Aquest control, sí, l'activitat es porta a terme, perquè aquí tothom està donant per sentat que es portarà a terme, que serà imminent, aquest control s'exercirà en totes les seves competències i qualsevol situació que accedeixi a aquestes competències, doncs l'Ajuntament farà ús de la seva obligació d'elevar la situació als agents competents. Simplement dir que no podem votar a favor d'aquesta moció perquè l'Ajuntament té un rol en aquest moment, una responsabilitat que, com ja sabeu, com sap la pròpia plataforma, com saps tu ben bé perquè t'ho vaig explicar l'altre dia, doncs el nostre posicionament ha de ser de respecte màxim a les lleis i d'atenció màxima de qualsevol activitat que pugui posar en perill un bé major com és la salut pública o el medi ambient, i això és el que farem. Cal ampliar molt més la mirada en defensa, o sigui, no es tracta de posicionar-se a favor o en contra de que TMA obri un abocador, sinó que es tracta de, com a Ajuntament, vetllar, com bé s'ha dit, per la salut i el medi ambient del municipi. I això, o sigui, fer una campanya informativa, no perquè la gent es posicioni, sinó informativa de quines possibilitats tenim, què pot passar, què no, per on aniran els camions, o sigui, si hi ha contaminació, si no n'hi ha, el soroll. Realment, si hi ha voluntat política per aconseguir que els abocadors o no obrin, o en el cas que obrin mantinguin unes activitats controlades de forma legalment, creiem que cal fer accions molt més contundents. El senyor Medran ha dit que es farà un control de l'activitat, si sobra l'abocador Can Balasc, es farà, però és que ara no es fa. Vull dir, és que el nivell de desconfiança és total per part nostra.
No es fa ara i no s'ha vingut fent des de fa molts anys. De nou, vostès han canviat, no, canvien, vostè potser no, però Iniciativa per Catalunya sí, no sé, el donde dije digo, digo Diego, i ara nos va tot, ara no, vigilem, que hòstia, el tema de, perdó, aquest tema és complex i demés. Al final, què està passant? Que s'està tancant el cercle. Recordem que la llicència d'activitats de Can Balasc la va aprovar un govern d'Iniciativa per Catalunya i ara es tanca el cercle. També s'ha presentat alguna moció al respecte als abocadors en el qual Iniciativa va ser també qui va presentar aquesta moció. Per tant, parlar de partidisme quan estem a govern i quan no els interessa és una cosa i quan no és una altra, crec que hauríem de vigilar una miqueta amb això i poder fomentar el debat que aquí es pot tenir. Nosaltres, òbviament, com a Ajuntament estem fent la nostra pròpia anàlisi a fons i si s'escau, com ha fet altres vegades, doncs farà les al·legacions i recursos que siguin necessaris en funció de si la proposta d'activitat té alguna vulneració potencial d'alguna llei o d'alguna normativa.